Sí? S'escolta bé? Sí? Puc anar? M'escolta bé? Des d'allà al fons? Perfecte. Molt bé, bona vesprada a totes i a tots. Siguem les 8:03, donem per començar el pleno. Disculpe al regidor Paco, que sembla que se li ha afectat, està en l'ingrés, però m'estranya, i també de part de Compromís i Partit Popular volen... Sí? Jo dic, disculpe al meu company Damià, ell està estudiant i serà molt difícil que arribi al ple. Demà disculpe que parli. El Partit Popular també disculpa a Marimàlia perquè per temes personals no ha pogut estar. Molt bé. Aleshores passem a l'ordre del dia. Primer punt, aprovació fiscal de les actes de les sessions anteriors. Alguna cosa a comentar? No? No? Passem a votar les sessions. Vots a favor? Molt bé. Segon punt, és habitual donar compte de la correspondència del registre d'eixida i entrada de l'Ajuntament de Castelló. Alguna cosa a comentar? No? Doncs donar compte de la correspondència. De la mateixa manera, donar compte de la resolució de les resolucions d'alcaldia des de l'anterior ple. Alguna cosa? No? Passem al següent punt. Donar compte de la resolució que aprova la liquidació de l'exercici 2016. Un procediment burocràtic ja l'hem explicat diverses vegades i bueno, alguna qüestió? A veure, tenim l'estat d'execució dels pressupostos, vale, i anem a fer la liquidació de l'exercici. En això, doncs, per una miradeta a l'estat d'execució, hem estat mirant tot un poquet i tinguem unes preguntes antes de l'aprovació. Una és que els ingressos de l'Ajuntament de l'agrupació de serveis socials, vale, tinguem encara un deute pendent i ens agradaria saber si aquest deute pendent és encara el famós de la Pobla que no es pagava, que ens devia 11.000 euros, i a dia d'avui si segueix encara deguem molts diners. No tinc l'estat d'execució davant, sí que n'hi ha una part que està encara pendent de l'ingrés d'algun dels pobles, efectivament, i en part és un deute que està regulant-se i és un dels ajuntaments que té pendent. La Pobla encara té pendent com altres ajuntaments. També aprofito que ho comentes per contar que l'agrupació de serveis socials que funciona des de fa molt de temps, en 2016 per fi va poder un deute que tenia l'Ajuntament de Castelló de Rugat en tota l'agrupació i que no està publicitada i no s'ha fet en periòdics, però l'Ajuntament de Castelló de Rugat, governat per José Miguel Barrancar, i devia 13.000 euros a la resta de l'agrupació. La nostra gestió ens ha permès que aquest deute ha desaparegut. I aquest deute no era tan famós com l'anterior. No, estem molt contents. Si es devia un deute i s'ha subsanat, estem molt contents. Però no lleva el que jo li he dit, si és de veres que la Pobla, després d'haver-se eixit, perquè recordem que la Pobla s'ha eixit de l'agrupació, se'n va eixir l'any passat, enguany ja no forma en l'agrupació, però se'n va eixir deguent 11.000 euros, que a dia d'avui, si no tinc mal entès, encara deu quasi la meitat d'aixòs euros. Entonces, és de recibo que se m'ha llegit i portem ja 4 o 6 mesos d'aquest any i encara no hagin tingut l'ingrés del seu deute. Ens agradaria que deixin ho transmetreu i que pagarem el antes possible. Com altres ajuntaments que encara no havien tancat el deute perquè el tancament econòmic de l'agrupació no s'ha pogut fer encara. Em pot dir quins són els altres ajuntaments? Jo crec que és una informació que pertany a dins de l'agrupació. Vostè ha dit la Pobla, perquè és quin així. No, ha sigut una pregunta com una altra. No crec que la pregunta no la pugui fer. No, al final la pot fer, però considero que no és tema de l'Ajuntament de Castelló de Rugat, sinó de tota l'agrupació, els comptes es mantinguen un poc en la privacitat per aquests ajuntaments que no estan així representats. I l'altre és que hem vist que la POASA en el
al dia 31 ja havien pagat 7.910 euros. Factures, sí. Ho havíem anat a preguntar en què s'havien gastat aquests 7.910 euros i ens hem vist que s'havien pagat nòmines de treballadors, n'hi ha determinats mesos en quan creiem que no hagin, o no hagin vist tots aquests mesos treballant allí. Así que les feines que han fet allí. Bueno, te contesté yo porque sobre mi información sobre eso. De todas maneres, el dubte está entre estas factures, además de les nòmines, que els treballadors van allí un poc a despejar, a poder la part del terrer i tot això que vam en la poassa, i l'adquisició d'una part dels terrenys, si no m'equivoco. Estem parlant que quasi la totalitat d'aquesta xifra està destinada a pagar nòmines de diversos mesos en quant allí tinguem. En la presentació pasarem la informació. Entonces, nosaltres el que anem a fer és abstindre-nos en aquest punt perquè no tinguem clar que aquests treballadors hagin estat dedicant que no es vota el punt, que és una gente. Entonces dono compte, però vull que conste en acta que en aquesta partida, la partida de la POASA, hi ha 7.900 euros i podríem saber si és de veres que aquestes nòmines han sigut destinades per a tal. I si no han sigut destinades, doncs que subsani. Molt bé, donat compte, li contestarem i constarem, evidentment. I passem a la ratificació de l'acord de la Junta de Govern que sol·licita ajuda a l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial per a la millora, la modernització i la dotació d'infraestructures i serveis als polígons industrials. Una de les ajudes que presenta l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, que depèn de Generalitat, és per a desenvolupar els diferents polígons que n'hi ha en la nostra comunitat. I Castelló s'ha volgut afegir aquestes ajudes i que per tal necessita ratificar l'acord que en la Junta de Govern vam fer per a sol·licitar aquesta ajuda. Tenim el polígon El Molí, que és una zona que volem desenvolupar i que, com heu estat veient, està netejant-se i està preparant-se per a les inversions que properament vindran. Esperem tindre notícies bones pronte i per a millorar-la i ficar el polígon al dia pues van demanar aquesta ajuda. Volem assolir a ple per rectificar aquest acord de la Junta de Govern. ¿Alguna qüestió? Nosaltres, des de Compromís, ja hem expressat en diverses ocasions la nostra preocupació per la falta d'ocupació que patim al nostre poble i la importància que té la proximitat dels llocs de treball per evitar que els nostres veïns i veïnes tinguin que anar a treballar lluny de casa i fins i tot a l'estranger de forma forçada per la falta de perspectives en la recerca de treball. Per tot això considerem molt important treballar per tal de proporcionar un creixement empresarial i econòmic responsable amb el medi ambient, diversificat i acord amb la realitat del nostre poble i que es proporcioni llocs de treball dignes i de qualitat. Així que des de Compromís per Castelló de Rugat donem el nostre suport a aquest acord de la Junta de Govern per a reclamar les inversions necessàries per a la millora de les infraestructures del polígon a l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial amb l'ànim de que en un futur pròxim les inversions que puguen arribar es traduïsquen en empreses, emprenedors, més treball i en conseqüència un major benestar per als nostres veïns. Gràcies, Grup Popular. També estem molt a favor d'aquest punt, la veritat que tot el que siga promocionar l'economia del poble, com bé ha dit Pasqual, el grup Compromís, el polígon està molt despoblat, hauríem de buscar les eines o la forma de poder atraure més empreses i fer més atractiu el nostre polígon, així com facilitar que les empreses puguin contractar a més treballadors del poble i així que hi hagi menys aturats. És per això que votarem a favor.
Molt bé, agraïm el recolzament dels grups polítics a aquesta proposta i passem a votar. Vots a favor, per unanimitat del ple, s'ha aprovat aquest punt. Passem al punt 6, donar compte de la sentència del Jutjat de Contenciós Administratiu número 4. És una sentència relacionada amb l'Horta Gran. Així, en el ple ja s'ha parlat en diferents moments de l'organització de l'Horta Gran, una obra que tots desitgem que s'acabi el més prompte possible i que ha presentat molts endebats des del seu començament en 2007, i aquesta sentència el que arreplega és una mala gestió per part de l'Ajuntament, que en 2012 va fer una liquidació dels comptes i un procediment inadequat, i uns veïns en el seu dret van fer ús d'ell i van presentar un recurs a la justícia. Efectivament van guanyar aquest recurs, el que significa és que el procediment que es va iniciar en el seu moment queda desestimat i s'ha de començar de nou. L'informe dels grups polítics, que jo vaig tindre una reunió en els veïns per aclarir aquest tema, i aleshores per això el següent punt, el punt 7, com veieu, es tracta de l'inici de l'expedient de recaptació que inicia des de zero este procediment per a fer-ho de la manera el més correcte possible. ¿Alguna cuestión? Este punt era donar compte, com sabeu, i el punt 7è és l'inici d'expedient de retaxació de càrregues i quotes d'urbanització de les obres d'urbanització del sector U2, zona residencial, exemple, Horta Gran. Com l'anterior s'havia desestimat per estar mal gestionat, a hores d'ara aquest Ajuntament ho inicia de nou. Este procediment l'accelerarem el més possible, seguim sensibles a les necessitats tant dels veïns implicats com d'este poble, que té una zona de creixement que ha estat desatesa i que no s'ha gestionat adequadament, i personalment em vaig comprometre en nom de l'equip de govern i espero d'aquest Ajuntament de que les obres, la zona residencial de l'Eixample de l'Horta Gran, les obres estiguin acabades per al proper any, després de 11 anys. Accelerarem tots els processos i demanem la col·laboració per part del ple de l'Ajuntament per a que això es faci el més prompte possible. Alguna qüestió? Nosaltres esperem que aquesta redacció siga favorable per a veïns i es quedi els menys perjuís possibles per aquesta mala gestió que s'ha fet. Som conscients de que s'havia fet no estava bé, som conscients que hem d'iniciar-ho i al igual des de ja el Partit Popular es posa a disposició de l'administració, de l'Ajuntament, en aquest cas del Partit Socialista, per a que tots els tràmits es facin el més ràpid possible. Agraïm aquest oferiment del Partit Popular perquè és un tema que durant molt de temps han estat arrastrant i ha causat molts perjudicis. I intentarem, com ja ha assenyalat Compromís, que sigui el menys onerós per als veïns. Doncs vots a favor. S'aprova aquest punt per unanimitat. Passem al següent punt, el punt 8, inici de l'expedient de delimitació del camí que part del camí Llutgen fins al barranc. En un procediment de mediació que el Col·legi d'Advocats ha ficat en marxa junt a la Diputació, aquest Ajuntament i una veïna afectada van mediar una solució per a una situació en què s'havia vist afectada per la indefinició dels límits d'un camí. És un camí que hi ha una fita que és del que nosaltres coneixem com el camí Llutgen, en el qual les diferents obres i les diferents gestions tant de veïns com del propi Ajuntament ha fet que el camí que n'hi havia delimitat hagi anat desapareguent. I el problema és que no ha estat delimitat adequadament tant en el registre de propietat com en catastre, i això fa que nosaltres iniciem un expedient per a delimitar clarament per a que respecten tant els drets dels veïns implicats com dels propietaris que passen per aquest camí. I este és el primer pas per iniciar aquest expedient de delimitació del camí. Alguna qüestió?
Vaig a favor. Per unanimitat s'aprova aquest punt. Passem al següent punt, que és la modificació de l'ordenança reguladora de la taxa d'ocupació de terrenys d'ús públic, amb taules, cadires, tribunes, entaulat i altres elements anàlegs. És que vinguéreu a l'anterior ple, recordareu que es va presentar per part de l'equip de govern una proposta en la que hi hauria una mena de bono per a que els hostelers que volgueren treure taules i cadires durant 3 mesos, pensant sobretot en l'època estival, reduirem les seues despeses i així serà més econòmic que pagar la taxa diària. Passat aquest punt i aprovat, el grup Compromís va presentar una altra proposta que incloguera també una quota mensual. Aquelles persones que no voldrien tots els 3 mesos o no voldrien pagar al dia tindrien una altra opció més econòmica. Passe a llegir... O pots llegir tu? No pots llegir el punt en què es va referir. Sí, llegir. La proposta de modificació és el punt que n'hi havia, una quota a banda de la quota diària, una quota trimestral per ocupació diària durant tot el trimestre de 47 euros per metre quadrat, això és 3 mesos, i després la proposta de Compromís era afegir una tercera quota mensual per ocupació diària durant tot el mes a 16 euros per metre quadrat. És així? Doncs aquesta és la targeta. Alguna qüestió? Passem a votar. Vots a favor? Per unanimitat s'aprova aquest punt. Passem a la moció per al desdoblament de la CV60 i la millora de la CV610. Com sabeu, des de fa temps patim els que xafem molt a la carretera, jo soc un d'ells, dels diferents trams en què no està desdoblat la carretera. Des de Terrateig fins a l'Olleria, la carretera, la CV60 no està desdoblada, i això malauradament l'ha convertit en un punt on el nivell d'accidents ha sigut alt. Per una qüestió de justícia i també de drets, des de la comunitat, tots els partits polítics van comprometre a lluitar i pressionar a les institucions implicades per a que això canvi. A banda de la CV60 afegim la CV610, que és la que va des de Castelló a Montitxell. I en este punt també demanem la col·laboració de tot el ple i que creguem necessari que això estiguem tots junts en ell, perquè és un benestar per a Castelló, un poc en la línia no sols una qüestió de seguretat, que és la més important, sinó també de creixement econòmic i de millora de qualitat de vida. Alguna qüestió? Nosaltres volem comentar arrel d'aquest punt que el pes poblacional i empresarial de la Vall d'Albaida no es correspon amb les seues carències a nivell de comunicacions. En aquesta moció estem demanant que es porti a terme el compromís que va adquirir la Conselleria per a desdoblar la CV60 i la millora de la CV60. Però volem aprofitar per a recordar que aquesta no és l'única deficiència que pateix la comarca a nivell de comunicacions. Com bé sabeu, hem estat a punt de perdre la ja deficitària línia de tren Xàtiva-Alcoi, que necessita inversions importants que no arriben. També volem parlar sobre la línia d'autobusos que donava servei des de Castelló-Gandia i que gràcies al govern del Botànic hem recuperat encara que amb un horari molt reduït. I també el que passa, què passaria si vull anar en autobús a Ontinyent o Benigànim o qualsevol altre poble? De moment solament podem anar a Gandia. Fins i tot les comunicacions a peu en bicicleta entre pobles veïns que estan a prop tenen deficiències perquè no existeix ninguna infraestructura. Imaginem-nos anar a peu des de Castelló de Rugat a Rugat. No tenim un vial per a bicis i vianants i ni tan sols un arcent per poder caminar una mínima distància dels cotxes que circulen per la carretera. Per tots aquests motius, i en aquest punt en concret en què estem parlant de la CV60 i la CV610, nosaltres votarem a favor. El grup popular. Molt bé, sol dir que és una moció molt acertada, la veritat que la CV60 tant com la CV610 són carreteres molt deficitàries i hi ha que dir que aquestes carreteres, si s'amplien i pogueren fer unes vies
adequades. Promocionaria també és que moltes empreses puguin vindre als nostres polígons degut a l'accessibilitat. Com sabreu, si vinguem per València, la CV60 pels camions o pesats i tot això és una carretera que té molts peus. D'esta manera podríem obrir les portes a aquestes empreses perquè vinguin a invertir així en Castelló i promocionar també l'economia. Molt bé, doncs passem a votar. Vots a favor? Per unanimitat, s'aprova aquest punt. Passem a l'adhesió al consorci, al punt 11, adhesió al consorci del Pla Zonal de Residus, la guia de gestió 2, és l'adhesió al consorci. Este tema que ha generat molt de moviment polític en la nostra comarca, entrar o no entrar al consorci. Com sabeu, durant anys, des de la comarca s'ha fet molta força en no entrar al consorci perquè el consorci no respectava el pla de minimització de la Via de l'Aigua. Quan es va arribar a l'acord de crear aquest consorci, que és molt positiu per a altres zones, no es van tindre aquest pla de minimització. Al País Valencià hi havia dos plans ficats en marxa, que era el de la Vall d'Albaida i el d'Elx, i en la creació del consorci el d'Elx es va tindre en compte i el de la Vall d'Albaida no. Arrel del canvi polític i de les sensibilitats d'aquest tema, dins del consorci es va acceptar respectar el pla de minimització en les seves línies bàsiques i per tant estem en un punt en el que podem adherir-nos al consorci del Pla Zonal. Doncs, i s'adhesió la governació. Alguna qüestió? Doncs, vots a favor? Per unanimitat s'aprova aquest punt. El següent punt és adherir-nos, recolzar un escrit presentat per la coordinadora ecologista de la Vall d'Albaida. Com sabeu, la major part de vosaltres va eixir en els mitjans de comunicació. No farà massa en una línia elèctrica que passa en el terme de Castelló va ser el causant de la mort de 4 exemplars de gran duc, un tipus de mussol que és autòcton de la zona, i la línia elèctrica amb el tipus d'aïllador que tenen i que passa per molta part del nostre terme és la causant directa d'aquest fet. La sensibilitat mediambiental i la sensibilitat per la nostra terra és una de les característiques que crec que molts pobles com els nostres tots tenim. I les grans empreses, com en aquest cas Iberdrola, nosaltres hem de ser capaços de pressionar-les i fer-los veure que no tot val per a guanyar diners. En aquest cas, la mort d'aquests 4 exemplars ens ha de fer sensibles a aquesta realitat i ens va ficar en contacte amb la coordinadora ecologista de la Vall d'Albaida que ho va denunciar davant de les institucions i per Iberdrola, i van considerar necessari que ha passat en Castelló i que nosaltres ens sumem a aquesta pressió. Per tant, la proposta és que des de l'Ajuntament de Castelló demanem a l'empresa propietària, en aquest cas Iberdrola, i a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament, a fer les modificacions necessàries a totes les torretes de tota la línia elèctrica de manera urgent per evitar que seguís desmorint aus electrocutades. Alguna qüestió? Nosaltres compartim les paraules d'Antonio. Des de Compromís volem donar les gràcies a la coordinadora ecologista de la Vall d'Albaida pel seu compromís amb la protecció del nostre medi ambient i ens mostrem especialment sensibles amb la denúncia que ens han fet arribar sobre la trobada de 4 exemplars del Gran Duc, conforme deia Antonio, electrocutats a peus de les torres d'alta tensió d'Iberdrola. El Gran Duc ha sofrit una gran pressió per la persecució humana, l'ús de pesticides i verins, les col·lusions amb vehicles, les línies d'alta tensió i d'altres. Tot i que els últims anys s'ha recuperat en certa mesura, encara és víctima de la caça furtiva i les seves poblacions romanen actualment per sota dels seus nivells anteriors. Hi ha diverses disposicions legals que tenen per objecte la seva protecció i les tinc així, no sé si serviria o les puc mostrar després. I
i per tot això votarem a favor, perquè avui estem parlant del Gran Duc, però són moltes les espècies que es veuen amenaçades i tenim una responsabilitat molt gran en quant a la protecció del medi ambient i les espècies que l'habiten, en la que ens tenim que implicar tots de manera seriosa. Des de Compromís demanem que aquesta denúncia es faci arribar a les administracions competents, Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient, i es faci un seguiment per a que aquesta denúncia no es quedi en paper mullat. Bueno, la coordinadora ecologista, la veritat que ha tingut molt bona iniciativa, perquè la veritat que Justet és una au protegida, és una au que és molt escasa. No sé si vau tindre o en premsa no veure les fotos, és una au que en veritat és una llàstima, però no obstant això, qualsevol au o qualsevol animal que per culpa d'aquestes torres puga sofrir dany, pues la veritat que no això. Aprofitem també per dir que el grup popular està creant una moció per a intentar fer que entre Conselleria i Diputació s'obriguen plans per a la neteja del paratge protegit, l'Omblia del Benicadell i tot el que són les nostres serralades, ja que a dia d'avui estan molt descuidades. Portem moltíssims anys que tenim unes serres que la veritat que no s'ha entrat, anem a parlar clar, a fer res, estan molt descuidades, encara n'hi ha pins cremats de quan fa molt de temps, dels incendis que van haver, i la veritat que ens agradaria que es protegís un poquet més el mig ambient i molt més per a nosaltres, com la serra del Benicadell i totes les serralades aquestes, que és un reclam turístic vital per a la nostra zona. Molt bé. Aleshores votem el recolzament a aquest escrit presentat per la coordinadora ecologista. Vaig a favor, per unanimitat s'ha aprovat aquest punt. Punt 13, moció presentada per Compromís per Castelló de Rugat de suport al nou model d'ensenyament plurilingüe. Bé, vaig a explicar alguns dels punts més importants del decret. On es vol arribar en aquest decret? El decret el que busca és garantir que tot l'alumnat valencià d'ensenyaments universitaris acredite coneixements avançats de les dues llengües oficials, valencià i castellà, i almenys d'una estrangera, l'anglès. En concret, l'aprenentatge de l'anglès és un dels punts més fluixos de l'actual model lingüístic. El coneixement del valencià també és clarament insuficient. El castellà, amb més presència social, no té aquests problemes de domini per part de l'alumnat. Per tant, cal reforçar l'anglès i el valencià. Aquest decret s'ha fet amb una sensibilitat especial. La normativa planteja un programa plurilingüe dinàmic que tot l'alumnat, estructurat en diferents nivells per tindre en compte el punt de partida i el coneixement social. Per tant, s'acabarà amb l'actual sistema de doble línia. Partint de la realitat que tinguin avui en dia, els centres han d'avançar cap al plurilingüisme de forma progressiva i acompanyats i de la mà de l'administració. El decret és realista i té en compte el punt de partida tant com els punts d'arribada. A destacar alguns punts positius, s'incorpora una nova assignatura per reforçar la competència oral en les llengües, que es podrà dedicar a una o altra depenent de l'entorn. Este decret ve acompanyat de la formació per als professors, per als docents. El decret incorpora la necessitat de formar al professorat en llengües per poder-lo complir. El nou model de formació del professorat inclou un centre específic de plurilingüisme. Hi haurà assessors plurilingües dedicats a l'acompanyament i es dotarà als centres de recursos didàctics. Per què s'ha fet aquest decret? L'actual model lingüístic de l'ensenyament no garantia i no garanteix el domini efectiu de les dues llengües oficials, el valencià i el castellà, i molt menys el de l'anglès. El model actual no serveix en un de nou i en cal un de nou. Sobre aquest punt hi ha consens, i vull recalcar, n'hi ha consens educatiu, social i polític, al qual els poders públics han de respondre. L'últim decret aprovat en 2012 pel PP va comptar amb una gran oposició pel món educatiu i social valencià.
perquè es va fer sense cap criteri pedagògic i amagava darrere de l'anglès un arraconament del valencià a l'aula. L'enfocament actual és totalment contrari, partint d'una base estrictament pedagògica. Actualment, l'alumnat que cursa línies en valencià assoleix un nivell que s'acosta a allò òptim per el que fa el coneixement de les dues llengües oficials. Però tot i que ofereix millors resultats en anglès, no podem dir que el nivell siga suficient. Els efectes no desitjats de l'antic model, vaig a recalcar-ne alguns. Un efecte no desitjat però pervers d'aquest sistema de doble línia havia generat en alguns llocs fenòmens de segregació dins dels centres, concentrant alumnat nouvingut a les línies de castellà i fent que es dificultara una educació cohesionada, que fomenta la igualtat d'oportunitats. I com s'ha elaborat aquest nou decret? Des de la Conselleria, un cop rebut l'informe, s'ha consultat als actors més rellevants del sistema educatiu valencià, des dels sindicats de docents fins a associacions de directors, passant per AMPEs i altres entitats. S'han recollit nombroses aportacions fetes en aquestes trobades. I un altre punt important, estic intentant fer un resum perquè és molt llarg, és que les assignatures entre els nivells són la distribució d'hores, les diferències entre els nivells són la distribució d'hores vinculars en les tres llengües en assignatures no lingüístiques i altres elements de reforç de competència oral, és a dir, quantes hores es fan en anglès, en valencià i en castellà. Donada la situació de presència social del castellà en el dia a dia de l'alumnat, les llengües que precisen de més atenció són el valencià i l'anglès. Per tant, quantes més hores en anglès i en valencià hi haja, més prop estarem de garantir el coneixement de les tres llengües. Els propis centres proposaran quin nivell dins del pla volen prendre com a punt de partida, en una decisió avalada per 2/3 parts del Consell Escolar. L'administració és qui valida i aprova aquesta proposta. I per tot això presentem aquest decret de recolzament que creiem que és oportú i va en la línia de que es coneguen les dues línies oficials i es recupere la nostra llengua, el valencià, que aquests últims anys ha estat amanat arrere. Grup Popular. Així vull intentar explicar-me clar perquè és un poc... tinguem una postura, ¿vale? En primer contestar-li a la Pasqual que ens ha dit que n'hi ha un consens total, no és de veres, perquè el Partit Popular a este model educatiu, al plurilingüisme, a este decret de plurilingüisme, per lo menos nosaltres en Castelló tinguem uns peros. ¿Vale? Després d'estudiar-lo, ens trobem enfront d'una... O sigui, tinguem 3 punts que no estem d'acord. No obstant això, sí que pensem que feia falta un nou decret de plurilingüisme perquè el valencià està enrere, sí que és de veres. És per això que intentaré explicar-me bé, perquè nosaltres tinguem així un escrit que ha passat compromís i la veritat que estem d'acord quasi en la seva totalitat. No obstant això, ens agradaria plantejar o dir les nostres discrepàncies, no? En primer, ens trobem enfront d'una vulneració del dret a decidir dels pares i mares a l'hora d'escollir la llengua volant escolaritzar els seus fills, ja que el centre és l'encarregat d'aquesta elecció. Podem estancar-se en un nivell. Ara m'explicaré. Això el que vol dir és, per exemple, en un poble castellanoparlant, si el col·legi i l'institut elegiren un nivell bàsic, un nivell bàsic que anem a enfocar-ho així en la llengua en castellà, el que passaria és que no tindríem l'opció d'agarrar un nivell avançat perquè aquest institut sols agarraria el nivell bàsic o aquest col·legi sols agarraria el nivell bàsic. O sigui, no tindríem opció d'agarrar un nivell avançat o una línia valenciana. En segon punt, una clara discriminació dels alumnes en funció de la llengua, ja que aquells que hagin escollit el nivell bàsic no optaran a fer 3 assignatures de llengua estrangera i no optaran a un B2 en acabar els seus estudis.
El que això vol dir és que tot aquell que estudi en nivell bàsic o les zones que estudien en un nivell bàsic no podran obtenir un B2 en anglès. Sols el que agarri l'avançat podrà optar, quan acabi el batxillerat, a un B2 en anglès i un C1 en valencià. Estem d'acord a que doni el C1 en valencià, ja que tindrà les qualificacions. El que no estem d'acord és que perquè tu visques en un poble castellanoparlant, i agarres un nivell bàsic, i aquest alumne acabarà la seva formació sense un B2. I, per exemple, en una zona valencianoparlant, com la que estem així mateix, que agarrarà un nivell avançat, sí que podrà eixir en un B2. Entonces, no eixiran en les mateixes possibilitats o en la mateixa qualificació a l'hora del món laboral o a l'hora de seguir els seus estudis. Creiem que és una discriminació que no es deu de permetre. Tant si agarres el nivell bàsic com si agarres el nivell avançat, hauries de poder optar a un B2 per eixir en les mateixes qualificacions en qualsevol zona de la comunitat valenciana. I com a tercer punt, no creiem que existisquen diferents nivells en l'educació valenciana, simplement hi ha diferents models. I molt menys deguem catalogar-la amb noms que creguem ofensius, perquè el que agarra la línia en castellà serà un nivell bàsic i el que agarra la línia en valencià serà un nivell avançat. Crec que hi ha moltes maneres de catalogar aquests nivells, també hi ha un nivell intermedi, hi ha moltes maneres de catalogar aquests nivells, només que tractar alguns de bàsic i altres d'avançat. Compartim el fonament. Volem que els nostres joves estiguin degudament qualificats tant en els dos idiomes cooficials com en llengua estrangera. Tenim com a prioritari la promoció del valencià. Repetim, tenim com a prioritari la promoció del valencià. No obstant, discrepem en temes tan importants com la igualtat d'oportunitats o la lliure elecció. És per això que tenim l'obligació de votar en contra del recolzament d'aquesta moció. I per últim, vull fer una xicoteta reflexió. Si totes les parts posaren de la seva part i amb voluntat, es podria arribar a un acord de plurilingüisme consensuat i acceptat per tota la població sense data de caducitat. El que estem dient és que si s'obliga un pla perquè tots els partits polítics pogueren col·laborar i, per exemple, aquests 3 punts, perquè al final no estem ni més junts ni més a prop, és simplement passar al diàleg i subsanar aquestes coses que al final no estan. És donar lliure elecció, deixar que els pares puguen optar a dir si el seu fill estudiarà un nivell bàsic o un nivell avançat. O sigui, que donen l'opció a poder estudiar un nivell avançat, siga on siga de la comunitat valenciana, no perquè l'institut hagi triat un nivell bàsic, por cojones tingues que tindre un nivell bàsic. L'altre és l'acreditació del B2, i jo pense que un B2 o la igualtat de possibilitats a l'hora d'eixir al món laboral hauria de ser, és algo innegociable. És per això que votarem en contra per aquests 3 punts, però no obstant vull deixar clar que sí que creiem que fa falta un nou decret de plurilingüisme que fomente el valencià en tota la totalitat de la comunitat valenciana. Molt bé. Com veieu, un decret és un tema apassionant i el que assenyalem des del Partit Socialista, l'equip de govern, recolzarem aquesta moció. N'hi ha una necessitat, i jo entenc les paraules de Pasqual, que sí que n'hi ha un consens en la necessitat de canviar-ho. Entenia això, que el consens sí que estava en la necessitat de canviar-ho. El consens en la necessitat de canviar-ho i en el propi decret. De totes maneres, els que treballem en la trinxera educativa sabem que tota proposta educativa s'ha d'estudiar, ficar en marxa, provar-la i rectificar-la ha de ser un document viu. I a nivell polític i ideològic, des del govern de Botànic, a la millor de les propostes que s'han pogut crear, intentant un major consens, s'ha tret un bon decret, però a nivell no podem més que dir que hauria d'haver sigut més ambiciós. La nostra llengua ha estat castigada no en els últims anys, al llarg de la seva història, i hauria d'haver sigut més ambiciós en la defensa de la nostra llengua i dels nostres drets. Equiparar les 3 llengües, les 2 llengües cooficials, el castellà i el valencià, sabem que el valencià és una llengua minoritària en tot l'estat espanyol i durant molt de temps maltractada. Equiparar-la també amb l'anglès, que és una llengua estrangera,
jo crec que peca de poc ambiciós, que haurien d'haver recolzat encara més les hores en València, encara més la nostra cultura, però bé, s'ha fet una proposta que s'estudiarà, que s'ampliarà, i sé des del Consell Escolar, en el que un dels membres és la directora del col·legi on jo treballo, que sé que és un document viu que anirà ampliant-se i anirà millorant-se. Dit això, vots a favor de la moció presentada per Compromís. Vots en contra. Molt bé, passem a la següent moció presentada també per Compromís, que s'ha derogat davant la marginació dels valencians i valencianes dels pressupostos generals de l'Estat 2017. Compromís. Bueno, com ja es va sabent i es parla, els valencians i valencianes han sigut un exemple de solidaritat amb la resta de pobles ideals amb la idea del progrés compartit. En les nostres etapes de prosperitat econòmica hem sigut el motor del creixement i el desenvolupament de la resta de comunitats autònomes. Les divises aportades pels nostres exportadors de productes agraris i industrials i per les nostres empreses turístiques han ajudat a l'economia espanyola en moments difícils. Ara, encara que seguim sent igual de lleials i solidaris, la prosperitat valenciana no existeix. L'estereotip de riquesa s'ha esquerdat, ens hem empobrit però continuem pagant com a rics. Altres territoris de l'Estat disposen ara de millors salaris i pensions, de millors serveis públics, de millors i gratuïtes infraestructures, de majors recursos per a donar suport al desenvolupament de pimes i autònoms, per a preservar el medi ambient i oferir una major qualitat de vida als seus ciutadans. Com demostren les xifres del propi Ministeri d'Hisenda i Administracions Públics, fins i tot sent més pobres continuem aportant una contribució de diners a l'administració de l'Estat que es troba per damunt de la qual es correspondria pel nostre nivell de renda. De fet, som l'únic territori amb una renda per habitat inferior a la mitjana que rep dels poders públics menys del que aporta, la qual cosa suposa una fallida dels principis d'equitat i solidaritat. Si la Comunitat Valenciana haguera rebut un finançament per habitant equivalent a la mitjana d'Espanya al llarg del període 2002-2013, la nostra administració autonòmica hauria ingressat 12.433 milions d'euros addicionals. Estos recursos equivalen a més del 50% del creixement del deute públic autonòmic al llarg del període. Altres comunitats, incloses algunes amb una renda per càpita superior a la mitjana, han obtingut recursos per habitant per damunt de la mitjana. Amb un finançament com el d'aquestes comunitats, comptaríem amb un deute públic autonòmic molt inferior a l'actual, havent invertit més en serveis públics fonamentals. El sistema de finançament autonòmic és el principal però no l'únic motiu per qual la Comunitat Valenciana és l'únic territori amb renda per càpita inferior a la mitjana que registra un saldo fiscal negatiu. És a dir, que aporta al funcionament de les administracions públiques més recursos dels quals rep a través de les polítiques de despesa. Les inversions de l'Estat són un altre dels factors fonamentals. Tot i aglutinar quasi l'11% de la població espanyola, els valencians i valencianes mai han rebut més del 10% de les inversions de l'Estat. De fet, el més freqüent ha sigut que es situara entre 6 punts i 7 punts. 3 punts i 4 per baix de lo que es correspon. Els valencians i les valencianes portem massa temps maltractats i els nostres pressupostos generals que ha presentat el govern no pareixen que vagin a canviar aquesta situació vergonyosa. No hi ha cap explicació raonable més que el maltractament malintencionat al poble valencià. Sense oblidar les nostres pròpies responsabilitats i disposats a posar el millor de nosaltres mateixos en l'obstinació d'espentar amb energia i constància el País Valencià, es considerem amb una immensa força moral per exigir al govern d'Espanya un tracte just. Afortunadament, ara tot pot canviar, perquè existeix una total coincidència entre totes les forces polítiques i socials per acabar en aquesta situació de discriminació. Per això, enfront del victimisme insubstancial i l'autossatisfacció irresponsable, ara cal dir prou.
Cal posar fi a la indiferència amb els que ens han tractat des de fa anys el govern central i exigim, com a valencians i valencianes, no ser tractats com a ciutadans de segona. Exigim un finançament que es permeti als nostres malalts, escolars, universitaris, dependents, aturats i xicotetes i mitjanes empreses i emprenedors siguin considerats igual que els de la resta de territoris de l'estat espanyol. Ambicionem un país valencià fort i potent en una Espanya plural, que entenga les singularitats de cada territori i garantisca la igualtat entre els seus ciutadans. Garantisca la igualtat entre els seus ciutadans. Per tot això, presentem les següents propostes. Primera, que el ple de l'Ajuntament de Castelló de Rugat exigisca al govern central una reforma immediata del sistema de finançament autonòmic amb el efecte de 1 de gener del 2014, que possibiliti als valencians i valencianes disposar d'uns serveis públics fonamentals, sanitat, educació i protecció social de qualitat i permeta d'igual manera l'exercici de les competències pròpies, ocupació, habitatge, medi ambient, infraestructures, cultura, promoció econòmica. Assolint també la mitjana del finançament per habitant del conjunt de les comunitats autònomes, ni més ni menys. No volem ser més ni volem ser menys, volem que tingui un tracte just. El reconeixement dels dèficits del finançament acumulats, el deute històric, des que van dur a terme les transferències de competències al País Valencià xifrada en almenys 12.433 milions d'euros des del 2002 a 2013, així com la definició i l'establiment d'un mecanisme de compensació d'aquests dèficits. L'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables com a mínim al pes poblacional del País Valencià, compensant en tot cas la insuficiència inversora dels últims anys i reconeguent-les en els pressupostos generals dels pressupostos del 2017. Traslladar aquest acord al govern central, al Parlament de l'Estat, a les Corts Valencianes i a tots els grups parlamentaris amb representació en aquestes dues càmeres legislatives. Una qüestió, no és exactament el text que havia presentat, sí, no és el que tenim nosaltres. Això és la moció i això és la proposta. Entenc jo que aquestes propostes venen derivades de les resolucions aprovades en les Corts. Sí. La proposta d'acord és la que està presentada. Sí, la moció. No sé si el camp la canvis o què. La proposta d'acord és la que va presentar la moció. Les propostes que has fet no són exactament... No, però s'entén que les propostes que es subscric a les propostes que hem presentat per escrit. I a més no és incompatible. Les propostes que hi ha llegit són les derivades de les resolucions aprovades en les Corts, són tal qual, i el punt que digo així és reformar el contingut de les resolucions aprovades en les Corts. Bueno, estem totalment d'acord en aquest punt, ja que és ben sabut que la comunitat valenciana és la pitjor financera de l'estat espanyol. No demanem res que no siga nostre, sols volem una financiació justa i equitativa per a totes les comunitats autònomes. Això facilitaria en gran mesura el dia a dia de totes les institucions i del poble valencià. És per això que recolzarem aquesta moció i així sí que hi ha un consens total de que no som una comunitat que estigui ben financiada i per això també duem darrere un deute molt gran. Doncs bé, passem a votar aquest punt. Vots a favor. S'aprova per unanimitat la moció presentada pel grup Compromís. Molt bé, passem al punt de pregs i preguntes. En l'anterior ple va quedar pendent contestar a les diferents preguntes que contestarem en este. Per una banda, el grup popular va plantejar les diferents propostes que des de la policia local i feien a l'Ajuntament per una sèrie de registres d'entrada. Informem al Partit Popular que va haver una reunió de coordinació amb tots els membres de la policia local on es van establir les prioritats d'inversió i es van aprovar les diferents propostes. El grup Compromís va plantejar una qüestió sobre la xarxa lliure
sobre el ingrés d'una sèrie de pendents que n'hi havia en diferents famílies. La setmana posterior al ple, la setmana posterior a l'altra, ara tinc el dubte, es va fer els diferents ingressos i segons des de secretaria ens informen que n'hi havia un problema informàtic no nostre sinó de la plataforma de xarxes lliures, però de totes maneres a la setmana i mitja crec, per no dir a la setmana, es van fer els ingressos de les diferents famílies de Castelló on n'hi ha pendent. També el grup popular va presentar dos qüestions sobre les funcions desenvolupades en l'Ajuntament de Castelló per part de Macarena i per part d'un dels treballadors de l'Ajuntament. El treballador en concret és el coordinador de serveis socials. Les funcions que desenvolupen són la gestió com a cap de serveis de la funció de serveis socials de tota l'agrupació i el desenvolupament dels plans d'accions diferents que n'hi ha, recepció d'immigrants, inclusió, violència de gènere, dels diferents programes que es fan en tots els pobles dins de l'agrupació. De funcions de Macarena, doncs que expliqui Macarena que ahí el portaveu. Dani, te conteste a varias cuestiones, ¿vale? Que te ha preguntado el tema del gasto de ¿vale? En el 2016, ¿vale? Te conteste, y era el dato que tenías tú, eran 11.500 el 31 de desembre sí. Eren 11.500 euros, ¿vale? Pressuposo, no sé si eren 18.000 o 20.000. Sí, pues una licitació. Després del camí a la Pobla sí que avisaren, va dir que tenien que haver avisat a l'Ajuntament de la Pobla perquè no hi hagués conflictes, els veïns que venien i es trobaven tallat el camí. La policia local va informar de que al Sant Demà mateixa va avisar a l'Ajuntament de la Pobla d'aquest tema. Si no van posar cap senyalització, això no s'hauria més. Ara, també em pregunten sobre les funcions de Macarena, perquè vaig a dir un poquet Macarena, les funcions que fa diàriament. L'horari és de 8 a 2 i de 5 a 8 hores. Després, atenció als veïns i veïnes, coordinació de feines de treballadors de la brigada, els 6 treballadors que té l'Ajuntament per fora, coordinació de feines de la policia local, pressupostos i comandes de material, trau pressupostos i de neteja, material policia local, de l'Ajuntament. Després, organitza les reunions festeres, associacions, clubs esportius. Després, informació al veïnat pel WhatsApp i a part del Facebook també, coordinació de feines i manteniment de l'escola, coordinació de feines i manteniment de l'escola infantil, atenció telefònica als veïns i veïnes, proveïdors, empreses, etc. Coordinació amb els tècnics, està de diferents projectes que du a cap l'Ajuntament, organització d'activitats, events, proves esportives, etc. Coordinació amb la biblioteca municipal, signatura de documents d'alcaldia, quan l'Antoni no està disponible i és temes urgents, signatura, certificats, empadronament, comprovació de factures, documents, entrades i eixides de l'Ajuntament, intermediació entre veïnat i regidors, ja que nosaltres tenim la nostra feina, ell és el que replega els problemes i ens diu a cada regidor. Després de tot això, Macarena, el seu salari, per que quede clar, és de 1.200 euros mensuals, 14 pagues. Macarena no cobra per anar a ningun acte, ni una reunió, ni Macarena ni ningú concejal. Ara, al igual que expliquem això, ens agradaria que algun dia el Partit Popular ens explicara què és el que cobraven, els seus concejals. Segur, Dani, segur que ens dius que era la corporació anterior, però també una regidora que estava així també. Posaré uns exemples del que cobrava i el que ens agradaria que algun dia ens explicara. Un concejal, te diré, no vaig a dir noms, te diré directament que els exemples que vaig a posar tu. 2015. Per favor, acosta't el micro, si no se'n Pásatelo para callar, gira cara para callar y no sentir. Gener del 2015, 18 dies
d'assumpte Ajuntament, 540 euros, un concejal del govern anterior. Febrer del 2015, dies, assumpte d'Ajuntament, 450 euros. Així no podia estar en este concejal 5-6 minuts, però passaré a temes particulars d'altres concejals. Aquest concejal en particular són aproximadament 12.000 euros anuals, els que va costar a l'Ajuntament. Passaré a un altre concejal que ens passa una factura a tots els veïns del mig any 30 euros. Mig any seria que... Per què? Per anar a l'orquestra, per anar a... Per què? Va cobrar seria 30 euros. Una assistència. Després, setmana del jubilat, 150 euros. Però la setmana del jubilat estava tota pagada per l'Ajuntament. Si són 50 euros, no sabem per què es va cobrar. Preparar i organitzar les festes d'agost, 480 euros. Organitzar les festes i reunions amb els moros cristians, 480 euros ens va costar tot. Reunió a València, 66 euros. Ja està, a València, reunió a València, 66 euros. No sabem ni a què. Per cert, este concejal va costar a l'Ajuntament 6.500 euros. Sense comptar, directament, factures de telèfon mòbil. Este concejal, per exemple, feia una mitja de 80 euros mensualment de mòbil. El primer que volia dir és una mitja de 90 euros mensual del mòbil. Estem parlant de 1.100 euros anuals aproximadament cada concejal. Ara, els 5 concejals de l'Ajuntament passen en un mòbil i una factura de 20 euros al mes. 20 euros al mes. Un mòbil per a 5 concejals. I 20 euros. Abans, 1.000 euros per concejal en pagant. Passaré un altre exemple de concejal que va costar 5.500 euros. Este ja les factures de mòbil superaran els 130 euros mensuals, que és escandalosament avui dia gastar-se això, perquè estem parlant del 2015, no estem parlant de fa 7 anys. Conceptes de què cobrava? Pues, anar al Camí Llutxent, 30 euros, anar al parc, 30 euros, Camí la Pobla, 30 euros, visitar l'ermita, 30 euros. Després, queria dir, són 5.500 euros aproximadament. Ara, un altre concejal, que és prou curiós, en què es gastava els diners, que va cobrar aproximadament 9.800 euros. Les xifres que estic donant-vos són de l'any 2014. Cada xifra i gener i febrer del 2015. La concejala van portar 10.000 euros, aproximadament 10.000 euros, no sabem moltes coses, perquè 14 assistències i atencions per 30.420 euros. Anar a l'Ajuntament a atendre el públic, també, cobrar per això. Després, una cosa molt curiosa és que va anar a una xerrada de turisme a València i ens va passar a l'Ajuntament un tiquet al centre comercial Bonaire de 4 menús del dia més un menú infantil. Aquest dia jo que anava amb fam i va estar 5 menús, perquè això a mi no em quadra. Va costar 66 euros. Més el quilometratge, 90 euros. I un altre exemple d'un concejal de 7.500 euros anuals i de l'any este i els 2 mesos. Tinguem així una reunió amb un diputat, després es veu que van compollar i tot i se n'anaren a dinar nada más ni nada menos que a Cullera, al restaurant Ca Quintín, que té que estar en el restaurant. Va costar 64 euros a tots els veïns del poble i és que a banda va passar el quilometratge, que no va ser a Cullera, saps? O sigui, li va costar 36 euros més, en total 100 euros, el dinaret en Ca Quintín. I després, dinar en tècnic de cultura, se'n van anar a l'Ambrusqueria SL de València, per cert, el en internet i aquí està el restaurant, tampoc és massa, però sí que es va costar 133 euros, entre quilometratge i els 2 menús. Són un clar exemple de
coses que també ens agradaria que algun dia ens explicarem, al igual que expliquem el tema de Macarena, el que fa i el que cobra. I això és tot. Jo, sols per acabar, sols per acabar volia dir que quan em diu Héctor a mi m'agarra un poc de risa, se sent? M'agarra un poc de risa, però al final s'ho penso, no és qüestió de risa, el que fa és una miqueta de llàstima i vergonya, perquè almenys les 5 persones que estem treballant en l'Ajuntament, i dic treballant perquè treballem per al poble, però cadascú té la seva feina en diferents llocs, que no cobren res, cobren el mateix que cobren el Partit Popular al Compromís, el ple s'ha acabat, igual que algun dia quan acabem de fer a l'Ajuntament ens podran dir que potser no hem fet les coses, no sé, hem tardat en aparellar un carrer, no sé què, però la consciència ben tranquil·la si que m'anirem, això ho podeu considerar. ¿Pueden pagar? Espera. Sí. Yo a las 8:30 tenía una reunión. Sí, claro. A veure, en primer lloc m'agradaria que diguera què vaig cobrar jo. No. Jo vull saber, jo que digues què vaig cobrar jo. No, pero... Héctor David va desde 2014, 2013. Bueno, doncs vos ho dic jo. En els 3 anys que vaig estar com a regidor no vaig cobrar ni un euro. No de les faenes que feia ni dels plenaris que estava. No vaig cobrar ni un euro. L'altre és que nosaltres, tot això, jo vaig ser el primer, jo, Daniel Batlle Garcia, vaig dimitir en el seu dia perquè no veia correctes aquestes coses. En programa electoral ja portàvem el fer una auditoria que varen impulsar i varen votar a favor, que esclareix tots aquests temes a necessitar l'auditoria. I estem convençuts i esperem que s'agilitzi, aprofitant el tràmit possible perquè la vaig fer que la pagui. No ens han posat en contramà de l'auditoria, és més sempre han estat a favor de que isca tota la llum. Com sabeu, el Partit Popular en el seu dia va tindre discrepàncies i va tindre una regeneració. Sí que és de veres que nosaltres també teníem una regidora que en uns principis cobrava una nòmina i feia les mateixes faenes que Macarena. Ara. I després va deixar de cobrar una nòmina i cobrava les assistències, que a dia d'avui és amb Marimàlia, que és la que ens fa. Però ja vos dic jo que jo no he cobrat. És més, a Maria quan vam fer l'auditoria li vaig dir: si trobes un euro meu així dins, dis-me'l perquè jo seré el primer que ho demandaré. I per això que jo sí que tinc la consciència tranquil·la, perquè vaig treballar sense cobrar ni un euro. I avui el Partit Popular destina els diners d'avui, que són 30 euros per consellal, estem destinant-los a accions socials pel poble. L'any passat es van destinar en una tele i en una taula per a l'escola infantil, en material escolar. Ara anem a obrir un pas perquè el poble diga en què vol que destinem els diners del 2015. Mentira, del 2016, que ja han fet els plenaris. Maria vos ho pot dir com a secretària de l'Ajuntament, que aquests diners jo m'he negat a que mos es pague perquè he dit que mos es pagarà quan comprem material, quan fem reunions o quan fem el que el poble vulgui, perquè així no ho vam dir des del primer dia d'esta legislatura. Nosaltres estem molt tranquils de no tindre ni un euro en la butxaca que no siga nostra. És més, estem treballant per als veïns. Jo porto una vida en política treballant per als veïns i no he vist ni un euro en la meva butxaca. Ni un. Per això, que anem a veure, i això que tenen, jo penso personalment, i menys després d'haver dimitit en l'antiga legislatura, expressant en la meva dimissió aquesta disconformitat i després regenerant el meu partit, que jo no tinc que contestar aquestes preguntes. Seran aquests consellers els que tinguin que contestar aquestes preguntes si així no ho diu l'auditor i si així no ho diu el jutge que ho tinga que dir. I perquè jo no tindré que contestar, o sí. No vaig contestar ja i li vaig dir al poble la meva desconformitat dimitint d'un càrrec que estic entrant al govern. Dimitint d'un càrrec en paraules, en noms i apellidos. Jo penso que al final també heu de saber diferenciar la gent que no ha fet tan bé les coses i la gent que està fent les bé. Jo en ningú moment ha dit que Macarena faci més o menys faena.
Jo simplement, com sé que Ximo està dalt, igual com ella, m'agradava o vull saber, i és més, ho demano ara, m'agradaria que es passara per escrit quines eren les funcions del Ximo i quines eren les funcions de Macarena. Perquè jo personalment, a mi si me pregunten, em passa això, en qui m'han enfocat? En Macarena. En Ximo. Jo no he preguntat, jo no he dit a Macarena que no tinc la faena o que no faig la faena. En ningú moment. Sols he dit quines són les seves tasques. Per això no intentem pegar-li la boca a això, que jo pense que en ningú moment ha anat de mal a fer. Dani, ja has dit de... Anem avançant, i així Dani clarament va presentar la dimissió, clarament ha denunciat les coses del seu partit i clarament ha volgut regenerar-ho i ell no sabia res dels seus temes. Això ho ha sentit a Dani i ja van saber res esta setmana. Anem a continuar. Pregs i preguntes. Pasqual. A mi m'apena que no ens sorprèn que el Partit Popular hagi votat en contra del plurilingüisme. En el PP no n'hi ha consens, el consens que es demana... Fer un prec i una pregunta al govern, Sí, ara faré el prec. En este decret es generen drets per a tots els valencians, i el decret per el qual s'ha votat en contra estava recordat pel seu ministre d'Educació, Méndez de Vigo. Han votat en contra d'ells mateixa i en contra dels valencians, com fan sempre. Una qüestió, tens que fer una pregunta al govern, té que calar tot això, una pregunta. Una pregunta. Esteu d'acord? En el proper ple li contestaré. Tenia una pregunta més. En l'anterior ple, a la pregunta del grup popular sobre el camí de la Pobla, que es trobava tallant pel Conter degut a les pluges, impedint que els llauradors pogueren passar, per aquest punt, vostè va dir que Castelló ja havia fet els seus deures i referent a això ens agradaria saber quins deures si ja es pot passar i què hi ha pendent. Que conteste jo, Pasqual, ¿vale? Me voy a preparar perquè sabia el que anava a preguntar. ¿Vale? Primera, se va demanar, està tot inclòs en dos subvencions demanades. Una ajuda a conselleria, ¿vale? On està inclòs això, i 60-70 actuacions més al llarg de tots els camins del poble. Una altra, a conselleria ha servit l'ajuda demanada, incluït això, i 60 actuacions més al llarg del tema de Castelló, ha servit a 275.000 euros. ¿Vale? Este projecte, un projecte fet i presentat, no tocava que era en febrer. I després una altra d'ajudes al Ministeri, ¿vale? I també està inclòs el tema este, una ajuda de 290.000 euros s'han demanat, ¿vale? Per a funcionar el tema de Camí de la Pobla hi ha 3 camins, ¿vale? Però mentre això les ajudes arriben, tenim algun marge de maniobra des de la corporació per poder fer que els llauradors puguin passar? No, perquè és tema de confederació, ¿vale? En el moment que tens que fer un projecte, tens que pagar el projecte, tens que fer l'obra del dia de confederació. No el que puc fer l'Ajuntament és poder passar un cotxe, que el que és, vos veiem mentir, tira un camió de grava és de la Confederació Hidrogràfica del... El impediment principal és que depèn de... Depèn i l'obra no va ser gens barata, t'ho puc assegurar. Vale? Que no és tirar un camió i tirar formigó. Vale? I per últim tinc una altra pregunta. Envers a les assegurances que té contractades l'Ajuntament de Castell de Rugat, perquè segons la documentació consultada per aquest grup municipal hem comprovat que l'actual Ajuntament ha assegurat el seu segur de responsabilitat civil i de multirisc a l'empresa Aliant. Degut a que l'actual equip de govern va designar aquesta proposta el 2015, passat pocs dies de les eleccions, ens agradaria saber quin criteri s'ha seguit per a la seva elecció i qui s'ha encarregat de contractar, ja que en el registre d'entrada número 1843 existeix una proposta d'una altra empresa local i les diferències són escandaloses.
respecte a l'actual pòlissa multiseguros, multiriscos. El seguro designat per l'actual equip de govern en l'apartat de reposició i moldes cobreix 6.000 euros. La proposta de Càcer és de 30.000. Mentre que en l'apartat metàl·lico caja fuerte es cobreixen 3.000, mentre que l'altra proposta són 6.000. Mentre Allianz en metàl·lico mueble cobreix 600 euros, l'altra proposta que es va presentar a l'Ajuntament cobreix 1.500. Mentre que la proposta d'Allianz en transporte de fondos cobreix 3.000, el de Càcer cobria 6.000. Mentre Allianz no indemnitzaria l'Ajuntament per més de 300 euros, Càcer ho fa a partir de 150. El Xina, un etc. El seguro de Càcer és innegablement més beneficiós, la proposta que s'ha rebutjat per part de l'Ajuntament. Però no sols això, sinó que a més és més barat, aproximadament en 4.000 euros. Més barat. Respecte a l'actual pòlissa de responsabilitat civil d'Allianz, el límit de la responsabilitat civil és de 600.000 euros i la proposta de Càcer és de 1.200.000, mentre que el límit per víctima peatonal en l'actual seguro de l'Ajuntament és de 60.000, la proposta és de 300.000 euros. El seguro de Càcer, novament, és innegablement més beneficiós per l'Ajuntament. Però no sols això, sinó que a més, per un preu d'esta volta 1.400 euros per baix. A tot això se li suma que per motius que no apleguem a entendre, l'Ajuntament té assegurada la distribució de l'aigua. Però no és l'Ajuntament l'encarregat de distribuir l'aigua. És a dir, que si s'eliminara aquest apartat, la pòlissa podria ser encara més barata. Per tant, la pregunta és evident. Per què? Per què de tot això? Per què amb aquestes dues propostes damunt la taula, la d'Allianz i la de Càcer, l'actual equip de govern elegís la més cara i amb més prestacions i que s'ha encarregat d'aquesta gestió que està costant aproximadament 5.000 euros l'any. L'encarregat de la gestió del segur va ser la pòlissa que està parlant d'Allianz ja no és la de l'Ajuntament. Actualment tenim una altra companyia. En aquest moment hi ha un compromís de l'anterior govern en Allianz, un compromís en una empresa radicada en el poble que es llama President del Poble i a més d'això n'hi havia una sanció per no tancar-lo en el moment adequat. Era una proposta més cara, però nosaltres teníem que complir les obligacions que aquest Ajuntament tenia assumides i tampoc anàvem a pagar una sanció per aquest motiu. Però efectivament, quan va poder canviar, la van canviar i això ja no és l'assegurança actual. De totes maneres, li passarem la informació que tenim. Nosaltres vam demanar tota la documentació i este punt que estàs indicant de que tenim una obligació no ho teníem en el nostre cas. No l'han tingut en les nostres mans. No ens ha arribat aquesta informació. De totes maneres, el compromís del que parleu o la permanència de la que esteu parlant... La qüestió és que això és de 2015, el que tu estàs comentant. Quan vam entrar, en 2007 es va fer el canvi. Però no sé quan vau demanar vosaltres la documentació, no es coneix. De totes maneres... Fa uns mesos. He estat estudiant. Però de totes maneres li faré arribar la resposta més concreta, si vol, però la qüestió... A més, voldria jo fer arribar el compromís per el qual ens hem obligat a fer una despesa tan gran. I hi ha una sanció a la banda de compromís. Sí, però això n'hi haurà un contracte i voldríem tindre-ho. És un document de compromís. Vull dir, l'anterior... Un document, un contracte, és el mateix. Quan es llega, veurà la diferència. D'acord. Li fem arribar la documentació i en tot el ple ho estendrem un poc més l'explicació. Perfecte. Alguna qüestió més del grup compromís? No, ja està. El grup popular? Per al·lusions, com jo no soc membre de Lligo i nosaltres tenim la nostra pròpia opinió, som autosuficients per valorar les mocions i els curts, no menester que dic a ningú de dalt a manar-nos allò que algú sí.
com ja he dit, em reitere que compartim l'escrit que avui havia posat Compromís i el fi del mateix. Heu compartit, ho he repetit diverses vegades. Inclús podríem acceptar el model sempre que es pogueren resoldre les qüestions que hem dit, que no són més de que tots puguem accedir a un nivell bàsic, a un nivell avançat, que menys. Després, que no hi hagi discriminació, que aquell que agarra un nivell bàsic puga optar a un B2 i que no creguem que es tinga que dir com a nivell bàsic o nivell avançat. No, mira, vaig a dir-t'ho d'una altra manera. Mira el resum, a lletra. A mi vostè no m'ha de dir el que és un decret, que jo ho sé. I ahí té el resum. Però que el vull veure, el resum del decret, a punt de letra. Nosaltres ens hem estudiat el decret. A mi no me n'estem. A lo millor és vostè que no se l'ha estudiat. Bueno, com ja he dit, nosaltres hem estudiat un decret de plurilingüisme que veiem que és un decret que promociona el valencià, així no ho hem dit, promociona el valencià, però té unes deficiències, o nosaltres veiem que en Inxos és Pasqual, s'ha de respectar un poquet, macho, no poses nerviós. El punt de plurilingüisme l'hem votat i deixat. Si això tot tens que transformar en una pregunta al govern. No vulguin que es tergiversen les coses, estem d'acord, tinguem unes discrepàncies, les discrepàncies avui les hem posat així davant de tots. El que crega o el que em recolze, doncs m'alegre, el que no també té la seva pròpia opinió, però és un tema que ens toca molt més perquè així al meu costat tinc una docent que és molt partidària de la promoció del valencià. Jo també he estudiat per a docent, també soc molt partidari de la promoció del valencià i no vull que es tergiversen les coses. Sols hem dit que n'hi ha una llei de plurilingüisme que es podria millorar i és més, fent una reflexió hem dit, si totes les parts posen de la seva part i amb voluntat, es podria arribar a un acord de plurilingüisme consensuat i acceptat per tota la població sense data de caducitat. Ho hem dit molt clar. No sé de què estem parlant. Per favor, el Grup Popular, el PREC, pregunta al... Ha sigut un PREC. El PREC, ¿en qué consistís, per favor? Pues la pregunta ya está por ti, Antonio. Pero no es fácil, no es fácil. ¿Alguna cuestión més? Sí. Jo és que encara no començat a fer preguntes. Bueno, en primer lloc, dir que estem molt contents que s'ha fet el Pou de Racons. La veritat que és un paratge que donarà vida o donarà més, un enfoque més gran al nostre turisme, al nostre mateix. De totes maneres, m'agradaria pegar un estirone d'orella perquè acabem de fer una inversió supergran en el Pou de Racons. Esta setmana mateixa he demanat, esta setmana passada, vaig demanar per escrit quin ha sigut el pressupost, però n'hi ha que dir que en molta menys inversió s'hauria pogut acondicionar també l'ermita per a poder torrar o per a poder anar. Com tots sabeu, el Pou de Racons es podia torrar, es podia fer de tot, però s'ha d'accedir en cotxe perquè hi ha una carretera que és un port. No es pot o no es deu anar a peu. En quant si haguem tingut l'ermita, qualsevol jove de la nostra població hauria pogut pujar sense ningú problema. El meu estirone d'orella és perquè a l'altre intenten preocupar-se primer per mantenir el nostre patrimoni o per deixar-lo en condicions i després fer nous paratges o no. Però de totes maneres donar-lo enhorabona al paratge de la veritat, que és una passada, però a l'altre cuidem-nos un poquet de aquestes coses. També volia preguntar del barranc, però ja ho he preguntat Antonio, i l'altre és dir que per favor el contenidor que n'hi ha davant de casa Miguelito es repare lo antes possible. Portem molts mesos i els veïns... Que contesten un segon. L'empresa és de Girona, l'empresa, i va demanar, el segon dia es va demanar el contenidor. Són contenidors molt antics i domina una fàbrica que és molt de servir. I si no problema que tinguem. N'hi ha que tornar els presos. Sí, Ja. Respecte a l'ermita, hi ha una diferència en quant a torrar. Actualment, en l'ermita es pot sols torrar quan estan permesos els cremes agrícoles. L'ermita és un paratge natural i té unes característiques prou particulars. En algun moment ens pegaran un tiró d'orella de tindre torradors.
no de poder torrar, no, de tindre torrar en part de l'estat. D'acord, dona per finalitzat el ple. Normalment donem la paraula a la gent, però fa 3/4 d'hora que tenia una altra reunió, les persones estan esperant-me. Qualsevol qüestió que vulguin preguntar als nostres regidors, el públic, estan oberts, i si em disculpeu, em ficarà ara. Ja fa una hora. Sí, el conseller Garcés. Jo agraïs l'assistència cada vegada més multitudinària. No sé què estem fent, nosaltres també fem molt bé, que cada vegada més gent. Moltes gràcies a tots i bona nit. Alguna qüestió? Intentarem. A veure, jo vull que, igual que heu dit, com a veïna de Castelló, vull saber la informació de la gent que tu has nombrat, Héctor, perquè la gent que ha fet una mala inversió del poble, una suposta mala inversió, perquè es suposta, no?, està que no es declari medicina. Com a veïna, vull saber qui són. Jo me apunte i ho consultaré. Clar, és que si tu estàs donant pisos d'actors, és perquè realment saps qui són. I una altra qüestió, és a dir, com a... L'informe un moment. Judicialment, contestarà Maria. No tindré... Vull contestar-te, però en aquest moment estem en la Fiscalia General de l'Estat i no podem dir ni no. No, clar, espero que ho voleu. I una altra cosa que també, com a oposició també, que estàveu antes de l'oposició, també vull saber quines mesures vau prendre perquè durant 8 anys no us pararà això. Durant els 8 anys, que jo sí que he pogut estar durant els 8 anys així quan estava l'antic govern, si ha vingut a alguns plens anteriorment durant els 4 anys, hem estat durant 4 anys o durant els 8 anys, bueno, jo 4 anys, hem estat peleant en tots els plens, diari a diari, preguntant-li a l'antic alcalde que quines les seves funcions, que quines les funcions dels regidors, i com tenim majoria absoluta, que tenim majoria, diem que ja ens contestaria. I es rien de vosaltres i no ens han contestat en 4 anys. La gent del poble, per tant, ha sigut la que ha fet que tornara així l'alcalde. Però jo com a persona individual que ha vingut així no m'han deixat parlar, suposo que tu en el ple tampoc, però com a oposició no penseu que haveu pogut prendre les mesures que ho pren ara. Maria José, no es pot prendre. Quan estàs en minoria i hi ha un govern en majoria absoluta, te puc assegurar que si vol el govern fa el que li dóna la gana. Sí, però anem a veure que això també està en els mecanismes judicials, igual que ho heu pres ara quan heu vist les dades que n'hi ha davant. Pense que com a oposició penseu que haureu pogut fer alguna cosa més respecte d'això i portar als tribunals i no esperar 8 anys a tindre tot el... Així en els plenos s'ha denunciat pleno per pleno. Vols que et digui la mitja de gent que venia als plenos? Eren 2-3 persones de mitja. No es podia parlar, jo soc conscient que no es podia parlar perquè jo he vingut, però com a oposició, és a dir, bueno, hem vingut a esperar 8 anys, és a dir, no, per no prendre decisions fora, no? El problema és que tu prenes d'un escrit demanant informació i ja s'acaba. El problema és que no mos donaven la suficient informació per a nosaltres d'entrar. Què passa? La transparència està per davant de tot. Justament ara ho han dit. M'agradaria saber, no m'agradaria, per supost que sí, i es sabràs el dia que es puguen dir, perquè nosaltres no anem a amagar res així. L'antic govern anava amagant dia a dia tot el teulat. Jo li he preguntat, perquè ho ha tingut tan clar el que ha dit, volia saber qui són, perquè realment jo estic... Sí, correcte. Soc una veïna i estic afectat, però el que jo penso és que haver pogut prendre mesures que en un ple, si no vol dir res, no, però quan tu portes a un juzgat, hem pres totes les mesures possibles. Dos dies abans del ple ens enviaven la fulla. Perdó, que la feia. Ens enviaven la fulla. La fulla és del ple. I això de reunir-se, ni mucho menos. Veníem així i no sabíem quasi a què veníem. No sabíem quasi a què veníem. Però anem a veure, aquesta responsabilitat era de vosaltres, però teniu que tindre. Si no la teniu que haver anat a María José, sí que hi ha mecanismes del síndic de Greus, hi ha diferents mecanismes per denunciar el govern. I la teva pregunta, la meva resposta sí que s'haurà pogut fer. I tu que estaves en el... Vaig tindre que dimitir per trobar el que cap posició de l'Unis Europeus. L'hora d'avui perquè no m'agrada que com a veïna que em sent enganyar per una part, però no sé que com a oposició tampoc heu actuat com teníeu que haver actuat, perquè vosaltres, o l'oposició en aquest cas, que ara sou vosaltres, esteu pavelant
pel poble. ¿Vale? Entonces, en todo lo que s'ha fet pense que s'hauria pogut ser millor el DAC. Yo no sé, que me ha culpado. No, que tú te manejes. No tiene la culpa ningú, dir que com a oposició ara estan ells, com a oposició espera que venen pel poble i si n'hi ha que portar els juzgats, Pero ¿qué porta el juzgat, María José? ¿Cree que están cobrant dietes il·legals? ¿Cree que no sé qué? ¿Que van a portar el juzgat? Entonces digamos que vosotros si saben que a veure, no estic dient que ni saben, que a veure ho puc fer més. Una correcta. Però si una cosa... Sí, i vaig a dir-te més. Nosaltres hem sigut una afectat de l'ortògraf. Hem sigut una família de les afectats. Una família que ha portat el juí. Vosaltres com a oposició ho sabíeu. Ho sabíeu. I no ho vau dir mai. No mos vau apoyar mai. I això és la realitat. No vingueu venir-me. És a dir, no, perquè una coseta, ningú va vendre així el que és, de dir, haureu pogut fer, doncs sí, potser sí que haurem pogut fer més, doncs si haurem pogut, ara avui en dia, en vez de fer un parc fer-ne 2 o fer-ne 3, si està clar, si cada un és el seu punt, però al final, els que maneu és la gent del poble, que al dia de les votacions aneu i torneu a fer que isca, que és el govern que isca. I per tant, la informació que jo podria rebre de l'Ajuntament és la mateixa que podries rebre tu o podries rebre la resta de la població. Com a oposició sabíeu que nosaltres estàvem mentent. Ho sabia. I tampoc vam voler apoyo de ningú. És que no va haver apoyo de ningú. I això és una... Sí, pot ser. Que no són perfectes, no són perfectes. Que si fos el fiscal... María José, fem dos turnos, venían varias personas y contesté. Pero no vull que ningú va ser afectat. No. Siempre que sea una crítica constructiva, s'hauria pogut no fer tant ja de favor. Jo fa 3 hores. Jo puc preguntar-li a Dani? No, però sí. No, ara sí. Legalment no. Ara sí. Però no sé. Que no sigui la secretària. A veure, jo tinc clar que tu vas dimitir, ¿vale? Però tens gent en el teu equip que ha estat tots estos anys. Entonces, vols dir-me tu a mi que aquesta gent no sabia totes aquestes factures? Jo dic que aquesta gent no ha estat dins de l'auditoria. Que estiga o no estiga, vull dir, vols tu dir Ojo, que i saber... si jo m'enteré que aquesta gent sabia moltes de les coses que n'hi ha dins de l'auditoria... Perquè és que a mi em fa pensar que estigues treballant en l'Ajuntament i que no t'enteres de ninguna factura. Ja us dic jo que aquesta persona, després de tot el que ha dit i tot, ell mateixa, dic jo, ella no ha estat dins de l'auditoria en ningú dels problemes que n'hi ha. És més, n'hi ha un apartat que diu la regidora, no ho diu Marimale perquè no es pot posar el nom, no dic que estigui, correcte. No dic que estiga, que ella siga una persona d'eixes, però ella... Vull dir que estava dins d'ell... Jo no sé valorar el que ella ve a... Ja, però si tu eres una persona legal, vull dir, no sé, si no podies això tampoc estàs ahí, no? O que t'apaga els ulls i ja està? Anem a veure. Jo personalment, jo puc dir la meva experiència personal. La meva experiència personal és que quan veia una cosa que no m'agradava, jo ho dia clarament, si això ho portes al ple vaig a tombar-te. És més, jo en dos, Rosa, tu estàs, en dos pressupostos que va portar el Partit Popular a ple, en els dos em vaig abstindre i en l'altre vaig votar en contra. Jo als pressupostos no ho dic perquè no em pareixin equitatius. Ojo, clar, però el que diguem, jo també pares el que pots. M'entens? Jo sí, vaig dir els pressupostos com m'agraden i els pressupostos aplicaran a ple, igual que ho vull dir a Pasqual, jo soc el suficient per tindre la meva pròpia valoració. I la meva valoració era que no eren coherents pel poble, jo votava en contra. Vale, tu vale, però jo, com a persona del poble, em qüestione que aquesta persona no sàpiga res. M'ho qüestione, que no alçarà la mà. Les teves qüestions... A l'altre pleno ho faré. Sí. Dani, si voleu anem passant de preguntes. Les qüestions jo ja no ho contesto. Ja, Dani, anem passant de preguntes i també el que comentari també volia exposar a Anna i Tebal, que són els que menys
espacio del partido. Ya, también voy a explicarlo. Ángela, después Salva y después Carlos. Y Andrea, pero Andrea fue súper rápido. Esto si no... A ver, yo simplemente en el último pleno que participé hice saber o pregunté por una denuncia que se presentó al Ayuntamiento en el 2013, que se mantuvo ahí retenida y oculta, y en el 2015 se recordó a la nueva alcaldía. Esta era una denuncia sobre una construcción ilegal. Esta denuncia además se llevó al síndic de Greuges. Cuando antes hemos comentado si hay medios, efectivamente si hay medios como el síndic de Greuges que puede interceder pues para hacer mover el sistema. En este caso tengo que agradecer también públicamente que efectivamente después del último pleno y después de haber dado a conocer esta situación hemos recibido una resolución de la alcaldía, con lo cual sí que se ha iniciado el procedimiento de la restitución de la legalidad de la obra. Entonces, al igual que en el último pleno hicimos saber que eso no se había hecho, en este pleno sí quería agradecer que se hubiera hecho también. Agradecer a Compromís la sensibilidad también, porque hay que conocer el caso, aunque nosotros ya teníamos todo muy avanzado, y simplemente recordar que todavía existen escritos que la presente alcaldía todavía no ha contestado, pero en todo caso considero como algo muy positivo que se haya finalmente hecho caso a un vecino más del pueblo, que aunque no vivamos de forma habitual aquí, sí tenemos muchos intereses aquí. Vale, gracias, Ángela. Salva. Jo volia saber si podeu fer un avanç sobre quines actuacions teniu previstes fer en el Palau. Sí. No sé si contestar. Claro, que està tot encara un poc verd. Si podeu. Sí que van a excavar, van començar a excavar les restes arqueològiques només entres a mà dreta al costat de la paret. En una futura, està pensat en un futur obrir un carrer per aquí, però anem a avançar-nos començant en les excavacions, que és el primer, i un alçament topogràfic, ¿vale? Que crec que estan realitzant-lo estos dies. ¿Vale? I quan sortirem més ho direm perquè hi ha coses que sí que sabem però que estan verdes i no... ¿Vale? Gràcies. Està clar. Una llàstima que no estigui en l'alcalde i la secretària perquè van estar l'altre dia en la reunió amb els propietaris de l'Hortogran, encara que jo soc un inversor en qual heu implicat, interessat i perjudicat en aquest cas en el tema de l'Hortogran, no m'agradaria fer una interpretació subjectiva ni política, sino algo més objectiu, i sí que m'agradaria que ja que s'ha posat tots d'acord en que es tire, i de fet estem contents en que per almenys ja definitivament s'agarre el bou pels cuernos, de cara a Pasqual, això que dia que és molt bonic de dir que no ens costi diners, ja el dic jo que va costar molts diners. Te dic que va costar diners. Claro, per això. Entonces, sí que m'agradaria, i crec que és el meu dret, de que intentarem fer una comissió d'investigació a nivell local, perquè no es prou de dir, ja anem a solucionar o no. A mi m'agradaria, com a implicat, què és el que ha passat ahir. Que jo suposo que el 80% de la gent que està com a propietari no té ni idea ni el que ha passat, ni el que està passant, ni el que passarà. Entonces, m'agradaria que fareu, però no estic dient de veure jo vaig dir, jo no vaig dir. Vull un compte de resultat, apunts comptables. Per què si van pagar el 90% de totes les quotes 11 anys després, i a mi m'ho han dit de primera mà, a part de que això es va fer mal des d'un inici, tècnicament i la gestió, que s'ha demostrat que són uns incompetents després de 2 legislatures sense poder-ho solucionar, vull saber aquests diners que nosaltres vam posar i que tenien a recaudo, per què no n'hi ha diners per fer-ho? Ara diuen, no, s'ha pagat, correcte, s'ha pagat, però no s'ha pagat quan tocava, quan hi ha diners. I aquests diners, on es van destinar en el seu moment, bueno, m'ho riguem, però a veure, estem parlant d'una cosa de molts diners, una cosa sèria, i a part, m'agradaria que els tres que esteu implicats, els tres partits polítics, uns perquè vos toca solucionar-ho, Compromís, perquè s'entere, perquè tinc que no sap ni de per on van els tirs, i el Partit Popular en aquest cas perquè en els que estaven antes gent del seu equip ocupava càrrecs importants ahir
i m'agradaria que per almenys poden oferir informació de primera mà de què és el que va passar. Perquè jo n'havia de 30 vegades i allò pareixia expediente aquí, secreto sumarial. A mi no m'ho va tocar. I a partir d'ahir m'agradaria que ho trasladem perquè ja que es posa en marxa fer una cosa sèria i veure què és el que ha passat ahir, perquè ja t'he dit que és una cosa molt trista i després d'un genant. I per últim, una observació, Dani, que abogues per bandera de que jo no tinc jo no corresponc a ninguna bandera, a ningún partit, pot ser que m'agrada la política o menys, però al meu una mala costumbre d'espanyol, de mediterrani, però dius, ja, jo vaig dimitir. A veure, una persona que té un càrrec públic no es prova de dimitir. Igual és de culpable del que ho fa perquè ho permitir. I jo trobo que la teva obligació en cada no estar conforme era dir, passa això, i no estan fent la seva feina i haver tingut de fer alguna cosa més ahir. Bueno, mira, l'auditoria, si l'has pogut veure, ve justet després de que jo dimitira. Això ja agarra el preàmbul de que antes de que jo dimitira intentava portar totes les coses a su debido cauce. No obstant, va quedar un punt que, perquè tu digues, jo no puc manejar el món a soles. Entonces va quedar un punt que jo estava tocant la meva vida personal perquè eren tots els dies rinyes, eren tots els dies d'això, i va quedar un punt que vaig decidir jo personalment que devia de posar-me a un costat perquè la meva vida personal estava tocant-se. Després s'ha vist que justet he teixit una auditoria i pues així tot que així, jo soc el primer i és més, si és de veres que tu creus que s'ha de fer una comissió d'investigació perquè ahir va passar alguna cosa, es deuria de fer. Estava parlant en tot perquè no sé si en l'auditoria m'ha paregut veure alguna cosa de l'ortogran o alguna cosa. No vull dir-te ho cert, perquè l'auditoria és un totxo que xupes, però no sé si ja n'hi ha alguna cosa. Però de totes maneres, pense que si el Partit Socialista agarra nota, es deuria de fer. Carlos, per anar curtant un poquet, pillem nota, val? I tot el que puguem traure, i tot el que puguem veure i sobretot donar explicacions als veïns afectats, en aquest cas sou vosaltres, ja que heu tret molts diners, s'ha retrasat 11 anys, vos donarem totes les explicacions que puguem i que sapiguem. Vale? Intentaré, també tenim, no us dones pressa, perquè potser quan he estat 11 anys pot ser més, saps? El tema és que almenys ja ha començat el procediment per a poder acabar-ho, vale? Anava Andreu i tallem ja, si voleu, que són les 10 menys 20 i... Andreu. Una, no sé si m'ha quedat clar, però el segon exemple de l'auditoria està en Fiscalia. Sí, el tema... Ho han dit així un poc per això, però l'auditoria està en la Fiscalia. O sigui, el tema... S'ha posat. El tema s'ha posat. Entonces no pots dir... O sigui, que en Dani, no, ara mateixa ni pots dir això ni pots dir l'altre. No podem dir ni dir les coses i fins inclús no sé si ja està inclús no ho sé, hi ha moltes coses de límits. Anava a preguntar en quin punt estava, però m'ha paregut sentir que... Sí, van donar requeriments a l'Ajuntament que contestara l'Ajuntament. Va contestar i ja no sabem més, però el tema va ser prou a pressa, no... Pensem que aniria més lento, però no. L'altra qüestió, no sé que són preguntes. Com heu estat parlant de mecanismes, perquè si mecanismes per callar, segons el que han entès de tot el barullo és que sí que hi ha mecanismes per actuar per part de l'oposició i que aparentment no els van activar. Entonces la meva pregunta, si no ho han entès mal, si és així no corregeixes, Dani, tu has dit que sí que hi ha mecanismes. La meva pregunta és si pots dir quins mecanismes són i si em pots dir si aquests mateixos mecanismes també els tenia la gent del Partit Popular o si eren mecanismes que només tenia que activar el Parlament. Com bé ha dit ella, existeix el síndic de greuges i jo per almenys quan estava a l'Ajuntament ja em van dir que hi ha diferents mecanismes per denunciar un mal govern. El mecanisme de l'abast de tots els partits. Sí, suposadament està a l'abast de tots els partits perquè el síndic de greuges no és del PP del PSOE de Compromís de l'Estia, és obert, qualsevol persona. Si mateixa tinguem una veïna que ella personalment va fer una denúncia. No, anem-ho. Jo ja t'ho dic, tots fent coses bé i coses mal. No estic entre tu, jo entenc que tu en aquest moment hagués dimitit, però a veure,
si tu estàs de regidor del PP, que Rugat i respons per regidor de Cafè Rugat i respons per el PP. Vull dir, això és... Jo des que soc secretari general sempre he respost per el PP i ara respost pel Partit Popular. Per això pregunto jo si el teu partit si tenia els mateixos mecanismes que tots i no els va activar. No els va activar. No era tampoc el president, el secretari en aquest moment del meu partit. No dic tu, dic el teu partit, no ho va activar. No ho va activar ningú. No ho va activar ningú. Si Lupe... ha aparegut que era per la posició que no els mecanismes per activar, no, això és mecanismes de André, Lupe, un segon, que havíem dit quatre... Com a veïna del poble em pregunte, si l'auditoria es va fer els últims anys, vale, hi han eixit irregularitats. L'últim any. L'últim any. Jo em pregunte, a principi... 2014. Jo em pregunte, a principi d'entrar, que és quan més diners n'hi haven, saps? Vull dir, per què no es va fer ahir? La fiscalia està ara. Si veuen indicis d'això, poden tirar, no poden tirar, però... És que la sindicatura elegeix un any. Jo com a veïna del poble dic, si és ja a finals de l'últim any i ja no hi ha diners en el poble... La sindicatura mira tots els anys i si veu algun any que hi ha algun desfase molt gran, és sempre... És que simplement pense, si en l'últim any, que és quan ja no hi ha diners i s'han trobat irregularitats, al principi, que és quan hi ha diners, què mos podem trobar? Això és el que pense com a veïna del poble. Com us una pregunta, Xavier ja, i van a sopar tots, que tinguem pas... Bueno, el pacte de la sindicatura un any aleatori. Si volem dir que és vinculant,